Presentem el programa que organitza l'Associació Musical de la Vall d'en Bas amb el suport de l'Ajuntament del que són els concerts d'estiu 2018. Com explicava molt bé en Jordi, és fàcil de recordar que anem amb l'any, és a dir, que estem al 2018 i és la 18a edició. Per tant, és un esdeveniment, és una programació ja molt consolidada, i el que aquí jo voldria destacar és un cop més la bona relació que podem establir amb les associacions i el treball conjunt fa que es puguin fer tantes i tantes coses, no? Mira, comencem aquest any amb el grup Arcàtia. Com sempre anem fent els divendres i dissabtes de juliol. Aquest any es faran tots a les 10 de la nit, així com fins ara fèiem els concerts a l'aire lliure, els fèiem a 11:15, i els que fèiem en Iglesias els fèiem a les 10. Aquest any hem decidit fer-los tots a les 10 de la nit per un tema d'ajustar els horaris millor i també amb la incorporació de Can Trona, perquè de fa poc que hem incorporat Can Trona en els escenaris que podem utilitzar a la vall, que mirem de diversificar-ho molt, però no tot arreu és possible encabir-hi un concert. Total, que són tots a les 10 de la nit, comencem amb el grup Arcàtia, amb la seva música en la poesia de Màrius Torres, que hi haurà en l'Enric Arquimbau com a rapsoda, i és una audició molt interessant de poesia i música. Vull destacar la Júlia Valle, també, que tindrem a Sant Privat, que és una contrabaixista molt internacional, tot i que de fa molts anys viu a Barcelona, és italiana, però ha actuat en els grans escenaris dels festivals europeus i algun dels Estats Units. Vull destacar també els solistes de la Gio Orquestra, el Gio Solistes Trio, que ens interpretaran les variacions Goldberg de Johann Sebastian Bach, que és una obra que normalment està escrita per clave, però en aquest cas hi ha una transcripció per corda molt interessant i és un concert molt recomanable. També estem molt contents de portar l'Eva Fernández amb trio. L'Eva Fernández ve de l'escola, diríem, com d'Andrea Motis i aquest jovent, i ella s'ha dedicat molt al jazz, fins ara toca el saxo també, però en aquest cas en format de trio, amb un projecte més personal, un projecte més de musicar poemes i una cosa molt interessant, i ve acompanyada amb guitarra elèctrica i bateria, però fent una cosa amb molta sensibilitat i també molt, molt recomanable, penso. També voldria destacar, per acabar, l'últim concert que tindrem, que serà el concert dels Kevy Art Ensemble. És un grup d'un quartet de músics de saxo, un quartet de saxos, que estan actuant molt últimament, estan pujant molt, estan guanyant festivals, estan guanyant concursos, estan actuant en molts festivals, i serà un honor poder-los tenir en els nostres concerts. Aquest any farem tres concerts a Can Trona per les circumstàncies dels concerts en si i perquè l'escenari de Can Trona ens aporta moltes avantatges i ho trobem molt interessant. No tots podran ser a l'auditori, però hi ha unes sales exteriors allà a Can Trona molt interessants per fer-hi algun d'aquests concerts. Les entrades es compren al moment del concert, normalment no hi ha problema per trobar entrada. Fem un preu, mirem de fer-ho tan econòmic com puguem, ho posem un preu de 7 euros per tots els concerts, o sigui, cada concert. És molt interessant això, que la gent sàpiga que ens convé molt tenir socis per aguantar l'associació. Per fer-se soci costa 35 euros l'any, i dona dret a entrar dues persones a cada concert. És molt interessant perquè si es fan números i fem 7 concerts a 7 euros i amb 35 euros entren dues persones tots els concerts, surt molt a compte fer-se soci. És una opció per tenir-ho molt més econòmic. I per recolzar l'associació. I per recolzar l'associació, evidentment. Ja fa molts anys, eh? I tant.